Hola a tots. Primer de tot em vull presentar, soc la Gina Clotet i soc narradora de contes. I mireu, el Museu de la Pagesia de Castellbisbal m'ha demanat que us expliqui un conte perquè m'ha dit que us agrada molt les històries. Normal, perquè les històries ens han agradat de sempre. I mireu, fins i tot els vostres pares quan eren petits escoltaven històries. Qui els explicava? Doncs els seus pares, els vostres avis. I els seus pares, els pares dels vostres avis, també els explicaven històries. Abans, com no hi havia televisió ni hi havia mòbil, doncs el que feien era encendre un foc a la llar de foc, posar-se al voltant del foc i escoltar aquelles històries. A vegades se les inventaven, o a vegades les havien sentit que els hi havia explicat algú. I cada vegada que s'explicava aquella història i anava passant d'un a l'altre, canviava alguna cosa. Jo avui us vull explicar un conte des d'aquesta masia que és al Mas el Güell, a Sant Andreu de la Bola, a la Garrotxa. Una masia que m'ha explicat el masover, el Jordi i la Isabel, que data del segle XV, o sigui que fa 500 anys que és dempeus. Imagineu quantes històries hi ha hagut aquí. Doncs bé, jo avui us vull explicar una història que es diu El Molinet de Sal, o bé també en Joan Amades, que era una persona que li agradava molt els contes i anava escoltant històries i escrivint-les, el va titular Perquè l'aigua de la mar és salada. Voleu sentir-la? Doncs apa, començo. Vet aquí que hi havia una vegada un home que era molt pobre, més pobre que una rata. I com era tan pobre, doncs no tenia gairebé res. Tenia una casa molt humil en la que tenia una cadira, un llit, 4 potes, un matalàs, la roba que portava, que no se la podia canviar massa sovint, i no tenia res que menjar. I esclar, aquest pobre home doncs passava gana. Però resulta que aquest home tenia un germà que era molt ric i que tenia moltíssimes coses. Sovint, l'home pobre anava a casa del seu germà a demanar-li ajuda. Però el germà així dissimuladament se'l treia de sobre. I un dia, que estava molt afamat i que feia 2 dies que no menjava, l'home pobre va anar a casa del seu germà una vegada més, va picar a la porta i va dir: sisplau, obre'm la porta, germà, fa 2 dies que no menjo, tinc molta gana, que em podries donar ni que fos una mica de pa o una botifarra o alguna cosa, és que tinc gana. I què creieu que va fer el seu germà? Doncs com les altres vegades el va fer fora, i aquesta vegada de molt males maneres. Va, no em molestis més, sempre estàs amb el mateix. Ai, sempre m'atabales, vinga, marxa. I aquell home pobre se'n va anar més trist que mai. Ara no només tenia gana, sinó que el seu germà l'havia fet fora d'aquelles maneres, així que va començar a caminar, així capcot, mirant a terra sense saber què fer, i caminava, i caminant, es va trobar que estava enmig d'un bosc. No sabia ni com hi havia anat a parar, perquè estava allà pensant en les seves coses. I allà, caminant enmig del bosc, va trobar una soca, i es va asseure a sobre de la soca. I es va posar a plorar. Desesperat es va posar a plorar. Ai, quina desgràcia, pensava. Què em faré? Ni la meva família m'ajuda, no tinc res que menjar, no tinc res. I vinga a plorar. Quan de sobte, enmig del bosc, va aparèixer una velleta. Una velleta misteriosa, com totes les velletes als contes, que sovint són misterioses i amaguen secrets. I aquesta n'amagava un sota les faldilles. Sí. La velleta misteriosa es va treure un objecte com aquest, un molinet, de sota les faldilles. I li va dir: bon home, veig que esteu molt preocupat i que passeu molta pena. Mireu, us vull fer un regal. Això d'aquí és un molinet màgic. Un molinet que us donarà tot allò que vulgueu. Només el que heu de fer és demanar-li i després dir les paraules màgiques, que són molinet molt. El molinet llavors us donarà tot allò que li demaneu. I si voleu que pari, ben fàcil, només heu de dir les paraules màgiques que són molinet para de moldre. L'home va agafar aquell molinet, se'l va mirar estranyat i, mentre se'l contemplava, va aixecar el cap i la dona havia desaparegut. No en tenia res. Quina aparició més estranya. I quin regal! Però no hi perdia res per provar. Així que, ple d'esperança, se'n va anar cap a casa. Va obrir la porta, es va asseure en aquella única cadira que tenia dins de casa i va plantar el molinet allà al costat. I llavors va pensar: què puc demanar? Ja està, tinc gana. Vull demanar, no sé, una mica de menjar. M'agradaria
una plata ben plena de macarrons. Sí, i també potser una mica de carn. Sí, unes galtes de porc. Sí, i també una mica de vi per remullar-ho i unes postres. Sí, m'agradaria un flam o una crema catalana. Cremada! Ai, sí, fa tants anys que no en prenc cap. I quan havia dit tot allò, va dir les paraules màgiques, que si les recordeu són molinet, molt. I el molinet va fer 3 voltes i tot d'una va aparèixer una taula enorme, grandíssima. I sobre la taula, una plata de macarrons. Boníssims, feien una olor. I unes galtes de porc. I un porró ple de vi. I crema catalana. I aquell home, que bé, que bé. Es va posar a menjar, però no parava d'aparèixer macarrons i crema catalana i vi. I va pensar, ostres, en tinc massa. Així que li va haver de dir les paraules màgiques per parar-lo, perquè el molinet no s'aturava. Molinet, para de moldre! El molinet va parar i llavors ell tranquil·lament va menjar tants macarrons com va voler, va prendre vi, va menjar les galtes de porc, va menjar crema catalana i va quedar amb la panxa ben tip. Després, esclar, com a cada ben tip, va decidir que en aquell molinet li podia demanar tot el que necessitava. I va demanar una mica de roba, doncs coses per la casa que li feien falta, una manta per abrigar-se a la nit, unes cortines que no en tenia, i va anar guarnint la seva casa. I a poc, aquell home que era tan pobre, doncs, va deixar de ser-ho. I és clar, el seu germà, el ric, se'n va adonar. Es va assabentar que el seu germà ja no era pobre i que la vida li anava molt i molt bé. Així que un dia el germà ric va apropar-se a casa del germà pobre i va mirar per la finestra. I per la finestra va veure allò que estava fent amb el molinet, que li demanava coses i el molinet li donava. I llavors va picar a la porta. El germà pobre va obrir la porta. Ei, germà, què tal? Què vols? Sabeu què volia? Volia demanar-li al molinet. Vull que em deixis aquesta cosa que he vist que tens, aquest molinet, perquè m'anirà molt bé per tenir encara més coses. Jo tinc bastant, però encara en vull més. I què creieu que va fer el germà pobre? Doncs mireu, el germà pobre era una mica... El meu pare era una mica babaut, també, perquè era molt bo, i li va dir, d'acord, te'l deixo, però torna-me'l, Sí, però espera que t'has d'explicar les instruccions. El que has de fer és, quan vulguis que et doni alguna cosa, li has de dir el que vols i després li dius, molinet, molt. I el germà ric, sí, ja l'agafava. Sí, però espera que et diré com s'atura. No cal. El germà ric se'n va anar sense sentir com s'aturava el molinet. I va arribar a casa. I llavors va pensar, aquest any la collita de palla ha anat molt malament. Ja sé què puc demanar al molinet. Com era? Sí, molinet, vull molta palla. Molinet, molt! I dit i fet, el molinet va fer aparèixer una pila de palla. I més. Tanta palla hi havia que gairebé no s'hi cabia allà a la sala d'estar. I la palla va anar creixent, no s'aturava. I aquell home volia parar la palla, però no podia perquè no havia escoltat les paraules màgiques. Fins que la palla va arribar aquí, a la llar de foc. Però en aquest cas la llar de foc era encesa. I què creieu que va passar? Doncs sí, es va fer un foc. Tota la palla es va cremar, tota la casa es va incendiar i aquell home va sortir cridant, ajudeu-me, auxili! Per sort, el seu germà va arribar, va aturar el molinet i li va tornar tot allò que tenia, la casa i totes les coses que necessitava. I des d'aquell dia, que es van avenir molt, em sembla que va prendre una mica la lliçó el germà ric. Però mireu, la història no s'acaba aquí, perquè resulta que hi havia un capità de vaixell. Ja sabeu que els capitans de vaixell són molt aventurers i fan viatges molt i molt llargs. Aquest havia de fer un viatge de 2 o 3 mesos a l'altra banda del mar per anar a buscar sal. I es va assabentar que aquell home tenia un molinet màgic i li va anar a demanar. Li va dir que sisplau, si ell ja no l'havia de fer servir, si li podia deixar durant un parell de mesos per ensenyar-lo a l'altra banda del món. I ell no hi va veure cap inconvenient. Li va dir, d'acord, et diré les paraules màgiques, escolta-les bé. Si vols que et doni alguna cosa, li dius molinet molt. I si vols que s'aturi, li dius... Us en recordeu? Molinet, para de moldre. D'acord, sí, me'n recordaré. Doncs ensenyaré aquest tresor a l'altra banda del món. Estaran molt contents mentre faig aquest viatge per anar a buscar sal. I se'l va posar dins del vaixell i va salpar amb tota la tripulació. I van començar a navegar 1 setmana, 2 setmanes,
3 setmanes. La mar no sempre estava tranquil·la. A vegades hi havia tempestes i onades i vent. I un bon dia un mariner li va dir: capità, portem moltes setmanes viatjant. Aquest camí cada vegada es fa més llarg i encara queda molt de temps per arribar a l'altra banda per anar a buscar sal. Tenim un molinet al que li podríem demanar. Només hem de demanar la sal al molinet i tornar cap a casa amb les nostres famílies. Per què no ho fem? I llavors el capità va pensar: com no se m'havia acudit abans, doncs sí, jo també estic cansat. Fem-ho. Vinga, molinet, volem sal, molta sal. Molinet, molt. I el molinet va començar a fer sortir sal. I més sal, i més sal. Cada vegada hi havia més sal dins del vaixell. Tota la proa plena de sal, tota la popa plena de sal. A estribord també hi havia sal, a babord també hi havia sal. I anava pujant, i pujant, i pujant, perquè el molinet no es deturava, perquè li havia de dir les paraules màgiques. Però és que amb tant de sol i amb tant de viatge, el capità no se'n recordava. Ai, com eren les paraules! Molinet, atura't! No. Molinet, quiet! No. Molinet, stop! No. Ai! No hi havia manera d'aturar el molinet. Així que el molinet va continuar fent sal, i més sal, i més sal, i més sal, fins que el vaixell va ser tan ple de sal que es va enfonsar al fons del mar, juntament amb el molinet i amb tota la tripulació. Aquell molinet encara és en algun punt del fons del mar, fent sal, i més sal, i més sal. A no ser que un dia d'aquests, potser si aneu a la platja, a l'estiu, el trobeu i li dieu les paraules màgiques, que són: molinet, para de moldre. Mentre no el trobeu, ell seguirà fent sal. I és per això, només per això, que l'aigua del mar és salada. I que t'agrip, que t'agrad, que aquest conte s'ha acabat.